Bé, no ens agradaria estar aquí perquè voldria dir que hem erradicat la violència masclista, però any rere any hem de continuar venint perquè encara moren moltes dones en mans de les persones que diuen que els estimen, dels homes que diuen que els estimen. I bé, nosaltres diem que és violència masclista perquè la violència encara té gènere i en aquest cas és masculina. I la violència per mantenir aquesta submissió. Sense qüestionar aquesta premissa, no abordarem la problemàtica de la violència des de l'estructura que el manté. Per tant, no es pot oblidar la mirada feminista en totes les lluites que actualment s'estan donant per defensar i prendre els nostres drets. Ens preocupa el retrocés que estem veient en relació als drets i concretament els drets de les dones a una vida lliure de violències. És per això que hem de recordar que les nostres vides i els nostres cossos són nostres i la resistència i la solidaritat seran valors que ens donaran força a la cerca de la llibertat. Ara tot seguit donarem pas a alguns parlaments abans de llegir el manifest. El 25 de noviembre fue declarado Día Internacional contra la Violencia hacia la Mujer en el primer encuentro feminista de Latinoamérica y del Caribe, celebrado en Bogotá, Colombia, en julio de 1981. Se eligió el 25 de noviembre para conmemorar el violento asesinato de las hermanas Mirabal, Patria, Minerva y María Teresa, 3 activistas políticas asesinadas el 25 de noviembre de 1960. No haurien d'existir lleis, no s'avorta per caprici. Si una dona decideix fer-ho, ningú pot qüestionar-la. Avui volem apuntar als responsables d'aquestes violències. Volem apuntar empreses que financien l'entramat antiavortista com Freixenet, La Caixa o Carrefour i els mitjans que els donen veu com La Vanguardia, ABC, Intereconomia o la COPE. Som nosaltres les dones les responsables directes del nostre canvi social. Som nosaltres les que lluitant plegades cada dia contra els que volen dominar-nos i controlar-nos serem propietàries de les nostres vides. No volem esperar el que l'Estat ens doni o l'Església ens permeti. Les dones decidim les nostres pròpies vides. Ni l'Església, ni els polítics, ni els hospitals han de decidir per nosaltres. Lluitem entre totes contra els que coarten la nostra llibertat a sang i foc, i com ho van fer les nostres antecessores, a les places, als carrers, a les cases i als hospitals. Però també lluitem per autogestionar les nostres vides al màxim, creant xarxes, aprofitant les existents i fomentant els grups d'autogestió de la salut i l'educació sexual en les nostres vides, expandir la solidaritat i sororitat. Avortament lliure perquè som nosaltres les que decidim. Avortament anònim i sense targeta sanitària perquè les dones migrants i sense empadronament el puguem realitzar. Avortament gratuït i sense terminis perquè si no és així, les dones sense recursos econòmics hauran d'avortar clandestinament i no volem més morts de dones. Us animem a participar a les concentracions que es fan cada 25 davant de l'Hospital de Sant Pau contra els ultracatòlics.
i a la propera manifestació a favor de l'avortament el dia 25 de gener.